Bona nit al Cardedeu Informatiu d'avui. Parlarem del ple municipal del mes de febrer de dijous passat, on es va aprovar la fase inicial de la reforma de la tèxtil rasa. També veurem la preparació de la vaga del 8 de març que afecta a totes les dones del país. Es tracta d'una aturada de 24 hores. A la secció de Cultura parlarem de Traficants, la primera jam de cantautors i cantautores del Tarambana d'aquest passat diumenge. I també veurem el febrer musical de la Còpola Montgrins, aquest any dedicat a Joan Lázaro, compositor de sardanes de Manresa. Abans de començar l'informatiu, però, connectem amb l'exterior dels estudis de Ràdio Televisió Cardedeu amb el nostre reporter David Molina, que ens explicarà la situació meteorològica de la nostra vila. Bona nit, David. Com ho tenim per aquí fora? Hola, molt bona nit a tothom. I sí, està nevant a Cardedeu, tal com preveien els diferents serveis meteorològics d'aquí de Catalunya. En aquests moments, com podem estar veient, està nevant tota Cardedeu. I també el que podem veure és que no està quallant a les carreteres de la vila, però sí que està començant a quallar sobre els vehicles o, per exemple, en els camps. Aquesta nevada, com podeu estar observant, ha de ser de gairebé un centímetre, no gaire més, però sí que podem dir que ens estan informant que des dels diferents pobles del costat, com per exemple Sant Antoni de Vilamajor o Sant Pere de Vilamajor, aquesta nevada està tenint més presència, on s'han pogut ja veure com estan treballant els diferents serveis de llevaneus en aquestes poblacions. Aquestes precipitacions que estan caient en aquests moments es preveu que duri gairebé fins les 12 de la nit. Encara així, haurem d'estar alerta al Servei Meteorològic de Catalunya, que ens proporciona les imatges del radar, on podem veure que aquestes precipitacions s'estan dirigint cap al mar, estan travessant el que seria a la comarca de Girona, i podria arribar a mantenir-se, doncs això, cap allà fins a les 12 del vespre, a les nevades aquí a Cardedeu. Aquesta alerta per neu està activada aproximadament fins dimecres a la tarda, matí. Això és perquè es preveu que les nevades s'incrementin durant el vespre, tarda de dimarts, i durin fins dimecres al matí. Molta alerta. Aquestes nevades, Televisió Cardedeu estarà al carrer per anar informant de tot el que va succeint. En tot cas, estigueu atents als diferents serveis de protecció civil o Mossos d'Esquadra, que aniran informant de com està evolucionant aquestes precipitacions en forma de neu. En tot cas, nosaltres ho deixem aquí, aquesta connexió, i seguim amb l'informatiu. Moltes gràcies, David. Com deies, estarem atents a aquest radar meteorològic i esperem que no hi hagi gaires afectacions en el tràfic. I ara sí, comencem amb el Cardedeu Informatiu d'avui. L'aprovació de la fase inicial de reforma de la tèxtil rasa s'ha endut pràcticament tot el protagonisme al darrer ple ordinari de l'Ajuntament, tot i que actualment els espais rehabilitats de la fusteria i la sala dels pilars ja funcionen. Aquesta reforma ha de permetre posar en servei més de 3.000 metres quadrats nous per a ús cultural. L'oposició, però, no ha donat suport a la proposta, bé per considerar-la innecessària o costosa. El projecte finalment ha estat aprovat amb els vots dels partits de govern i es preveu que les obres puguin començar a finals d'aquest any 2018. Aprovada per majoria absoluta la fase inicial d'execució de rehabilitació de la tèxtil rasa de Cardedeu per a usos culturals. L'objectiu, crear un gran espai de més de 3.000 metres quadrats dedicats exclusivament a la cultura. Espais pel circ, teatre, dansa o gastronomia, com a resposta a la gran xarxa associativa i cultural del municipi. L'aprovació, però, ha tirat endavant només amb els vots dels partits de govern. Abstencions per part del PDeCAT i el Partit Popular i vots en contra de Gent pel Canvi i el PSC. L'oposició
l'oposició en general no ha volgut donar suport a la proposta, principalment per la inversió necessària. De dir, en lloc d'optar per una obra faraònica d'aquestes que es feien abans de la crisi i destinar bueno, 2,5 milions d'euros, que es diuen ràpids, a un projecte que doncs, segurament es podria haver anat fent amb més fases, d'una manera més pautada, tranquil·la, sense les presses de voler-ho acabar ja amb aquesta legislatura, doncs creiem que no és el moment, que no era la forma de fer-ho, i menys endeutant el municipi després de tots aquests anys està intentant sanejar les finances. Per res és un projecte faraònic, això és molt fàcil de dir, és tan fàcil de dir com 2,5 milions, però per res és un projecte faraònic, és un projecte auster i els tècnics hi han treballat moltíssim i és l'encàrrec que han rebut els tècnics. Jo crec que se'ls ha convidat a la Comissió de Patrimoni amb comissions informatives i sempre s'ha dit que és un projecte de mínims, és a dir, de mínims necessaris d'estructures, de revisions d'instal·lacions, dels espais de serveis i d'unes estructures molt, molt lleugeres amb la mateixa línia que en el seu dia es va fer la sala dels Pinars. Aquí no hi ha cap luxe, absolutament cap. El contrari, si després l'hem d'anar omplint, ja l'omplirem a mesura que vagin els usos i que hi vagin els continguts. Per mi no debatrem ara amb la importància dels usos culturals, evidentment que és prioritari, evidentment que és part del programa de govern, però és part del programa de govern dels grups de govern, però perquè és part d'una necessitat del poble, i això crec que ja ho hem dit tots, de que a Cardedeu hi ha tot aquest bullici associatiu, tot aquest bullici cultural, i necessita aquest espai. El regidor d'Obres i Serveis, Joan Masferrer, ha exposat com està previst finançar tota la reforma. Però tot i l'exposició, el debat s'ha centrat precisament en termes econòmics i en les vies de finançament. Amb l'aprovació d'aquestes fases inicials, està previst que l'obra comenci a finals d'any. Això sí, amb el calendari més optimista, les obres estaran llestes cap a finals de l'any 2019. I si fan números, doncs el restant és inferior a... El pròxim 8 de març hi ha convocada una vaga general que afecta a totes les dones del país. Es tracta d'una aturada de 24 hores, segons expliquen des de la CGT i el moviment feminista per tal d'exigir la igualtat entre homes i dones. El nostre municipi, Arran Cardedeu, ha fet una assemblea oberta per tal de recollir propostes per dur a terme durant aquest 8 de març. Les dones movem el món, ara l'aturarem. És el lema de la vaga del pròxim 8 de març, convocada pel moviment feminista i la CGT. Una reivindicació en l'àmbit estatal que pretén fer veure el treball de les dones i exigir igualtat entre homes i dones. Es tracta d'una vaga laboral, de consum, de cures i estudiantil. Des del nostre municipi, Arran Cardedeu ha organitzat una assemblea oberta per tal de recollir propostes per a aquesta mobilització. La idea, bueno, és decidir entre totes què volem fer aquest 8 de març. Les idees esperem que neixin d'aquí, d'aquesta assemblea, per tant no et puc avançar res perquè tot es decidirà avui. L'antiga fàbrica tèxtil Rasa ha acollit l'acte on, després del visionament d'un vídeo, les dones presents han començat a debatre quines accions podien dur a terme el pròxim 8 de març. A la convocatòria de vaga s'hi han sumat sindicats com Comissions Obreres o UGT, però no tothom està d'acord en la manera de seguir aquesta mobilització. Des de la CGT i el moviment feminista volen fer una vaga de 24 hores. En canvi, Comissions Obreres i UGT tenen previstes aturades de 2 hores en les hores centrals del matí i la tarda. Arriben les quartes jornades feministes i ho fan de la mà d'Arran de Cardedeu. Aquest any les jornades es faran els dies 2, 3 i 4 de març i una de les ponents convidades serà Bel Olid, activista feminista. Divendres es va fer l'acte de presentació de la programació La Tèxtil Rasa i tot seguit va haver una sessió de punxadisc. El pròxim cap de setmana arriben a Cardedeu les jornades feministes. Organitzades per Arran Cardedeu, aquest divendres ha tingut lloc la presentació, que tot i començar una hora tard, es va fer a la Tèxtil Rasa. Durant l'acte, membres de l'organització van explicar el programa d'enguany i tot seguit va continuar amb una sessió de punxadiscs. Aquestes ja són les quartes jornades feministes de Cardedeu i serveixen per empoderar les dones. És molt important perquè la informació i el teixit entre dones és vital per empoderar-nos i, per tant, tota dona de Cardedeu que vulgui empoderar-se i que vulgui enterar-se de què estan fent les dones i que vulgui commemorar també d'alguna manera la tasca i la feina i la vida de totes les dones, ha d'apropar-se a les jornades. Algunes de les activitats d'aquest any seran una ruta del pinxo feminista, tallers, ponències o una ruta per l'arquitectura de Cardedeu, on s'explicarà la relació amb el paper de la dona.
A més, enguany les jornades comptaran amb la presència de Bel Olid, activista feminista i escriptora que utilitza la literatura com a eina per denunciar les injustícies. El 12 de febrer es va posar en marxa un aplicatiu des de la pàgina web de l'Ajuntament per fer propostes per invertir 200.000 euros dels pressupostos participatius. Des de l'Ajuntament s'han engegat unes jornades informatives per tal d'aclarir tota classe de dubtes. Divendres i dissabtes van fer les dues primeres sessions i aquest dimecres es durà a terme l'última a les 7 de la tarda. L'Ajuntament de Cardedeu ha posat en marxa tres jornades informatives sobre els pressupostos participatius. Al desembre, el consistori va anunciar la proposta i va oferir un total de 400.000 euros. La meitat d'aquests estan destinats a inversions que proposin els ciutadans i l'altra meitat seran propostes de l'Ajuntament i es decidiran per votació popular. El 12 de febrer es va obrir la convocatòria a través d'un aplicatiu informàtic perquè els vilatans comencessin a fer propostes i el 12 de març es tancarà la convocatòria. Aquestes jornades serveixen, sobretot, per aclarir tot tipus de dubtes. En aquesta jornada la idea és donar més informació sobre aquest procés i donar suport a tothom qui vulgui fer una proposta i pel que sigui doncs no s'ha acabat de decidir. Sigui perquè ho hem de fer a través d'una plataforma tecnològica i potser doncs, això ens planteja algun dubte i aquí doncs, els hi farem aquest suport, o sigui perquè tenim un desig, una idea, una necessitat i no sabem ben bé si això està ben formulat o és una bona idea i nosaltres doncs, et podem donar suport, o sigui només perquè volem més informació del procés i la venim a buscar o a compartir amb veïns una mica quines són les nostres idees i com ho podem fer. La Marina Germalí és veïna de Cardedeu i ella, juntament amb un grup de pares, volen fer una proposta sobre la Riera. I són precisament els dubtes sobre com formular la proposta els que els han portat a aquesta jornada informativa. Hem vingut perquè som un grup de pares de l'Escola Can Manent que bueno, vam saber d'aquesta iniciativa de l'Ajuntament i nosaltres teníem pensant, fa una mica de temps, veient com està tot el passeig del passeig de la Riera i aquest pont que hi ha a sobte del pont més gran del tren, on l'aigua bueno, queda tota la brutícia perquè no pot circular i aleshores bueno, vam pensar que havíem de fer alguna cosa i bueno, vam coincidir amb el nostre pensament amb la proposta de l'Ajuntament. I bueno, estem aquí per veure com funciona, si la nostra proposta pot tirar endavant i esperem que sí, la nostra i totes, perquè la gent va pensar coses bones per al poble. Haurem d'esperar al maig per saber quines han estat les propostes seleccionades. Una inversió, per exemple, seria construir un aparcament. A Cardedeu existeixen més de 100 espècies diferents d'ocells. Aquesta és una de les dades que Toni Giné, aficionat a l'ornitologia, va donar als usuaris del Banc del Temps que van voler participar d'aquesta xerrada a la biblioteca. Giné va oferir els seus coneixements en aquest camp com a aportació de servei al Banc del Temps, una entitat que des de l'any 2005 promou l'intercanvi de serveis, coneixements i habilitats entre els seus usuaris, sense intercanvi econòmic per fer-ho. Antoni Giné ha estat mestre a diferents instituts de Cardedeu durant molts anys i també durant molts anys ha combinat la seva tasca docent amb la seva passió per l'ornitologia. Però aquesta passió pels ocells li ha servit ara també per fer la seva contribució al Banc del Temps. El Banc del Temps de Cardedeu va néixer l'any 2005. La seva finalitat és promoure l'intercanvi de serveis, coneixements i habilitats entre les persones inscrites, tot fent xarxa per tal de formar el veïnatge. Amb aquesta aportació, d'altres usuaris del servei han pogut rebre coneixements d'ornitologia, una afició que al Toni Giné li ve de ben lluny. Va començar doncs, a l'època d'estudiant, que amb companys doncs, que es dedicaven més a la part de zoologia, que no era la meva especialitat, la meva era la de botànica. De vegades fèiem sortides conjuntes i un col·laborava explicant coses de plantes i els altres col·laboraven explicant coses d'ocells. Així va començar una mica. L'entitat del Banc del Temps defensa que a través de l'intercanvi de temps i serveis sorgeixen amistats, els socis se senten més acompanyats i es revifa el costum de tota la vida d'ajudar-se entre veïns. És una mena d'intercanvi. Si jo necessito alguna cosa, la demano. Si algú necessita, en aquest cas, doncs, una informació, com podria ser aquest cas, la informació sobre els ocells, jo us la proporciono. És un intercanvi de serveis.
L'activitat d'ornitologia té plantejades encara dues sessions més. En una d'elles s'elaboraran menjadors per ocells i finalment es farà una sortida amb un ornitòleg per observar les diferents espècies de la zona. Des de fa una setmana, els accessos nord i sud del Parc de la Serreta han quedat tallats a la circulació de vehicles a motor. Aquesta ha estat la resposta de l'Ajuntament de Cardedeu a les peticions veïnals, que es queixaven dels actes incívics que en moltes ocasions es produïen al parc, i en especial a les trobades nocturnes que impedien el descans dels veïns. Durant els darrers mesos, el Parc de la Serreta ha sofert diferents tipus d'actes incívics. D'altra banda, el parc s'havia convertit en moltes nits en punt de trobada de reunió de vehicles. Per aquest motiu, l'Associació de Veïns del Poble Sec va fer arribar a l'Ajuntament una petició expressa per tal d'evitar la circulació de vehicles a motor pel parc. Arrel de la petició, l'Ajuntament ha instal·lat pilones de fusta a les entrades nord i sud del camí. Tot plegat és una petició dels mateixos veïns del Poble Sec, amb algunes de les passejades que fem sovint amb membres de l'Associació de Veïns. Ja fa mesos ens van demanar que havien detectat incivisme a la zona de la Serreta, a la part de dalt sobretot, de vehicles que hi passaven, de que amb el vehicle també ens acabaven envaint el parc, i fins i tot doncs, que diferents vehicles ens trobaven allà i s'hi trobaven petites festes que anaven més enllà d'una trobada al parc, sinó que eren una mica molestes pels usuaris i fins i tot pels veïns. A partir d'aquí, clar, a tothom li molesta un cotxe dins del parc, és evident, tot i que era un camí carener, que no entrava ben bé, però era difícil de limitar una cosa amb l'altra, i es va decidir amb la policia local, doncs impedir l'accés a vehicles amb unes pilones a les dues puntes. Amb aquesta mesura, l'Ajuntament pretén evitar molèsties a les persones usuàries del parc, reduir els actes incívics i millorar el descans dels veïns de la zona. En qualsevol cas, l'Ajuntament deixa oberta la possibilitat d'obertura puntual de les pilones en cas de necessitat per qüestions d'accessibilitat. A través d'un comunicat, l'Ajuntament de Cardedeu ha volgut mostrar el seu rebuig a la proposta del govern espanyol d'afegir una casella als fulls de preinscripció als centres educatius per escollir la llengua vehicular dels seus fills i filles. Segons l'Ajuntament, aquest fet suposa un nou atac al model educatiu de Catalunya que garanteix la cohesió social i la igualtat d'oportunitats de l'alumnat. La comunitat educativa està en peu de guerra davant les intencions de reforma del model lingüístic a Catalunya, i és que el Ministeri d'Educació estudia incloure l'anomenada casella lingüística als fullets de preinscripció dels centres escolars de Catalunya arran de l'article 155. Es tracta d'un apartat que permet que les famílies triïn si volen que els seus fills estudiïn en castellà com a llengua vehicular. L'Ajuntament de Cardedeu ha rebutjat a través d'un comunicat la proposta del govern espanyol. Segons l'Ajuntament, aquest fet suposa un nou atac al model educatiu de Catalunya. Bueno, nosaltres rebutgem absolutament aquestes propostes del govern espanyol, que l'únic que fan una mica és incendiar la comunitat educativa a Catalunya. Tenim un model d'èxit en aquest país, tenim un model que funciona, els resultats, malgrat siguin resultats que s'haurien de replantejar, perquè per mi no són prou vàlids, però aquests resultats en què es basen són resultats que ens diuen que el model de Catalunya funciona, i per tant no entenem què és exactament el que volen fer. En tot cas, encara no hi ha res en ferm, i una mica també és tranquil·litzar a la gent que de moment ara mateix no tenim el problema damunt la taula. Va ser una declaració d'intencions com tantes altres que fa el govern espanyol. La presència del castellà a les aules de Catalunya és un assumpte polèmic sobre el qual ja s'han pronunciat els tribunals. Per Roger Torrent, president del Parlament de Catalunya, la polèmica sobre la casella del castellà en la preinscripció és una mostra més de que és urgent que els partits es posin d'acord i es nomeni un president de la Generalitat que pugui aturar l'aplicació de l'article 155. Com cada any a la nostra vila es celebra la ja popular calçotada, on unes 250 persones van poder gaudir d'uns 3.000 calçots, a més de diverses activitats, com són el concurs d'estallar troncs o el concurs de fer cultures amb troncs i motoserra. Enguany s'ha tornat a celebrar a la nostra vila la calçotada popular, en aquest cas la seva 16a edició, i ha estat organitzada per diferents col·lectius. Arran, endavant, hi ha també el polvorí, la festa major autogestionada, i també en si la mandanga i la gent del casino. O sigui, gent que no està tampoc en un col·lectiu, però que sempre ha estat muntant la calçotada i som aquesta gent. Però no tan sols s'han menjat calçots, sinó que s'han organitzat diferents concursos i jocs per fer més amena l'espera del vermut. Hi ha villes catalanes que estan sobretot encarades per nens, però també per adults,
i bueno, hi haurà música en directe després de dinar, i el dinar en si també serà, bueno, són les activitats que estan programades. I sí, pels més menuts, i també per algun adult, tenim les bitlles catalanes. Pels més grans tenim el concurs d'estallar troncs i fer escultures amb motoserra. Fem un concurs d'estallar troncs que consisteix en un tronc sencer, és partir-lo en quatre trossos i a veure qui ho va més ràpid, qui ho fa més aviat. A part d'això, fem el concurs de la motoserra. El que fem és, no sé, es valora l'habilitat i la velocitat de tallar. Has de fer diversos talls diferents i també es valora això, a veure qui va més ràpid. I ara sí, ja cremada tota l'energia tallant aquests troncs, tocava fer el vermut i el dinar. A prop de 3.000 calçots són els que s'han repartit entre les 250 persones que s'han apuntat a la Gran Calçotada Popular. La setmana passada ens va deixar un dels cardedeuencs més carismàtics, l'expastisser Andreu Forns. Tenia 92 anys. Andreu Forns va regentar durant molts anys la pastisseria Montseny, situada a l'Avinguda Rei en Jaume. Sempre vinculat amb les entitats del poble, els darrers anys se'l va conèixer per les seves aficions artístiques, per exemple, l'elaboració de pessebres que sovint exposava per la Fira de Nadal a la Capella de Sant Corneli. De fet, era un dels encarregats, juntament amb la comitiva de la parròquia de Cardedeu, de pujar cada any a les feixes del Vilar a muntar-hi el pessebre del Montseny. L'última vegada que el vam entrevistar a Ràdio Televisió de Cardedeu va ser per explicar-nos els seus records sobre la Guerra Civil en el documental que vam elaborar fa 3 anys. Per recordar-lo, aquesta nit recuperarem l'entrevista que el periodista Pep Vilà li va fer l'any 2003 al programa Plató Obert. Llavors, aquest embolat, i llavors també... Convocats a través de xarxes socials i amb el boca a orella, unes 200 persones jubilades de Cardedeu es concentraven la setmana passada davant de l'Ajuntament de Cardedeu per tal de mostrar públicament el seu descontent amb la situació de les pensions. El col·lectiu es mostra indignat amb l'augment de només un 0,25% de les pensions per aquest any 2018. El col·lectiu reivindica unes pensions dignes, incloses les de viudetat, que consideren que mai haurien d'estar per sota del salari mínim interprofessional. La petició també inclou que quedin incloses el sistema de la seguretat social, atencions mèdiques com la de la vista o la oïda, millorar la possibilitat d'accés de places a residències i que les pensions quedin excloses de retenció de l'IRPF. El manifest es va llegir a la plaça Sant Joan i en acabar es va lliurar l'escrit a l'alcalde. També han sol·licitat poder tenir torn de paraula durant el proper ple i ja han anunciat més mobilitzacions. La jubilació no és un empleo, sinó una assignació pública adquirida a... Què en penseu de les relacions de parella amb diferència d'edat? I si aquestes parelles són de gent gran, creieu que influeix l'edat en una relació? Aquestes preguntes hem fet avui els cardedeuencs. Anem a veure què han contestat. Jo crec que la diferència d'edat en una relació pot acabar afectant, doncs, tinguis l'edat que tinguis, en el fons, perquè segons l'època en la que hagis nascut potser fas unes coses o unes altres, o segons l'edat et pots acabar tocant fer unes coses o... Però tot depèn al final de la persona, em sembla, i no tant de l'edat. Jo penso que no. Depèn de la fisonomia de cadascú, però no, en principi no. No lo creo. Home, la diferència no ho sé, depèn de cada un, no? De com sigui com, i l'esperit que tingui ell mateix, no? O sigui que no t'ho sabria dir, o sigui que això és molt genèric. No, perquè quan un és gran... Bueno, amb els homes sí, perquè els homes no es cuiden tant. Hi ha moltes dones avui dia grans que es cuiden molt més. Aquí es veu la diferència, que l'home, la majoria, molts no es cuiden, i les dones sí. Les dones avui dia arriben a jubilar-se a tercera edat ben maques, ben... que no semblen l'edat que tenen, moltes, no dic totes. Hombre, si hay una diferencia, uno tiene 90 y otro tiene 30, por supuesto que va a afectar la relación de pareja, claro. No es igual, claro. Penso que no afecta gaire ben res. Si van a la una, pues bé, però si no... És com complicat, no? Perquè, bueno, si és la dona té més vitalitat que l'home. I és complicat, sí. Yo creo que bastante, ¿eh? Yo creo que bastante. Lo que pasa es que hay parejas que aunque sea uno mayor que el otro, siempre van bien. Y hay parejas que aunque sean iguales, pues nunca van bien.
entonces yo no diría tanto que la diferencia de edad sea la causante, pero en sí, en algunas cosas sí. Jo crec que aquesta diferència d'edat es deu fer sobretot més present en els àmbits de la rutina diària, doncs, perquè segons edat varien. En res, si s'estimen, el físic i tot l'altre és el de menys. Si hi ha amor, no té que importar l'altre. Sí, por supuesto que sí. Porque sí, porque las compatibilidades son todo lo que uno quiera hacer. Si uno está dispuesto a col·laborar con la otra, pues todo va bien, todo va bien. Home, poder aquí sigui una mica de diferència, però bueno, tot depèn de la salut que tenen cada un d'ells. Vull dir que poder el més jove està més cascat que el gran. No, no, porque no, porque uno de los dos siempre tiene más movilidad que el otro. Y el otro no puede hacer la movilidad que tiene el más joven, que sea, sea el hombre o sea la mujer. ¿Eh? Entonces, no, no es. Cada uno tiene que hacer, ¿eh?, o a su ritmo o lo que pueda. Jo crec que fins a certa edat les activitats que pot fer una persona jove amb una més gran són compatibles, però potser arriba un moment en què la persona més gran es queda enrere o per altres coses de la vida pot fer que varien els gustos o la compatibilitat d'aquestes activitats. Un any més i ja en van 27 que l'Agrupació Sardanista de Cardedeu homenatja un dels compositors de sardanes actius del nostre país. És el que el municipi es coneix com el Febrer Musical. Enguany, la Copla Montgrins ha dedicat un concert d'hora i mitja a Joan Lázaro, compositor de sardanes de Manresa. Cardedeu ha celebrat aquest any el 27è Febrer Musical, on el compositor homenatjat d'enguany ha estat el manresà Joan Lázaro i Costa. La copla que ha interpretat les seves peces ha estat la Copla Montgrins, una copla molt coneguda pels assistents al concert i pel mateix compositor, que va treballar juntament amb la copla en un disc. De les 12 sardanes interpretades, 4 han estat seleccionades pel propi compositor. Lázaro ens ha volgut mostrar la seva evolució musical seleccionant la seva primera sardana composada i fins a una de les més noves composada l'any 2017. Enguany fa 35 anys que vaig començar a escriure, precisament avui s'ha interpretat la primera que vaig escriure, i al llarg dels anys doncs, bueno, he anat fent, gràcies a Déu, doncs, sempre he tingut compromisos per poder anar composant, i ja quan treballava doncs, aprofitava els caps de setmana per escriure, i des que em vaig jubilar doncs, encara tinc una miqueta més de temps. Un concert escoltat majoritàriament per gent gran que els últims anys ha tingut lloc al Teatre Auditori de Cardedeu. Traficants, aquest és el nom de la primera jam de cantautors i cantautores que ha tingut lloc a l'Espai Cultural i Gastronòmic Tarambana. El cantautor local Roger, finalista dels Premis Enderroc d'enguany, n'ha estat l'organitzador. El cantautor cardedeuenc Roger ha estat l'anfitrió de la primera jam al Tarambana sota el nom Traficants, un projecte que pretén consolidar-se a l'agenda de l'Espai Cultural i Gastronòmic amb una periodicitat mensual. Va venir arrel doncs, de crear també un espai on la música d'autor ja fos doncs, de cantautors doncs, més coneguts i no tan coneguts, doncs es poguessin com trobar. Fos una tarda aquí al Tarambana, aquest temple cultural que tots ja coneixeu, doncs pogués acollir doncs, música d'autor de diferent índole i de diferents llocs del país. Un total de 6 artistes vinguts d'arreu de Catalunya han compartit un parell de temes propis amb el públic, temes musicalment diferents, però alhora amb missatges de protesta semblants, com ara la reivindicació de la igualtat entre gèneres i la situació en què es troben les persones refugiades. Vaig conèixer un pallasso que estava allà de voluntari, quan jo estava de voluntària també, i em va dir, mira, que estic recaptant fons per un noi que necessita cadira de rodes, i així jo he escrit aquest conte, i feien un vídeo, i llavors li vaig dir, val, doncs si vols jo faig cançons, si faig la cançó, que és el que a mi m'agrada, fer cançons a mida, doncs ara he acabat de fer una cançó sobre una obra de teatre, un llibre, com tenir el tema, i llavors fer-lo cançó. Les cantautores Sandra Bautista, Rosó Sala i Marina Gil i els cantautors Jordi Montañez, José Luis Insa i Fina han estat els artistes convidats que han posat la veu al primer Traficants, el contraband de música de Cardedeu.
La setmana passada ja parlàvem de swing i és que un diumenge al mes el Tarambana recull taules i cadires i deixa la pista lliure pel jazz. Estan allà i parlant amb una de les membres de l'associació Cardedeu Fem l'Indi, vam descobrir que, a més del Tarambana, cada dos diumenges tenen la intenció de sortir a la plaça Anselm Clavé a l'hora del vermut i prendre una mica el sol, i ahir va ser un d'aquests dies. Un diumenge al mes, l'associació a Cardedeu Fem l'Indi té la intenció de canviar el Tarambana per la plaça Anselm Clavé de Cardedeu. L'associació va néixer fa un any i en poc més de 365 dies han crescut molt i tenen intencions de ballar en espais oberts i donar-se a conèixer encara més. La idea és anar combinant un diumenge aquí i cada dues setmanes un diumenge al carrer. O sigui, anar amb diferents horaris, però la idea és fer una mica així, per poder fer que la gent ens toqui una mica el sol, que també s'agraeix. Llavors, aquí sempre serà amb música en directe, i al carrer sempre ho farem amb música punxada, amb algú que posi música com DJ i ja està. A partir del Charleston va néixer el que avui dia es coneix com el Indie Hop, un ball swing original que va néixer als anys 20 i que va prosperar a l'aire del swing entre els anys 30 i 40. És un estil de música que es balla en parelles, amb un líder que marca el tempo i els passos i un follower que el segueix. Cardedeu fa més d'un any que s'ha sumat al fenomen del swing. Fem classes tots els dimarts i dimecres i a diferents nivells, des de principiants, que és el més bàsic, fins a nivell avançat. De fet, hem començat a fer classes de balboa, també, que és un altre estil dintre de la música swing. En qualsevol cas, si algú necessités informació, la idea és dirigir-se directament a mi o a través de la web de Cardedeu Fem l'Indi podíem deixar la pregunta allà al Facebook. La propera cita del swing serà el mes de març al Tarambana. Gabriel García Márquez va estar present aquest divendres al Pla de la Calma. Els contes de Lee Morenita, narradora colombiana anomenats Macondo Aires del Caribe, van omplir la sala del Pla de la Calma de gent de totes les edats fins que l'artista gairebé no tenia ni espai per moure's. Va ser una sessió que fa un viatge per l'univers del Premi Nobel de Literatura. Y se levantó. La colombiana Lee Morenita ha estat la narradora convidada el divendres de contes al Pla de la Calma. L'escriptora va explicar els contes anomenats Macondo Aires del Caribe, un viatge per l'univers de Gabriel García Márquez. Aquesta sessió de contes reuneix històries on la màgia, la tendresa i la cruesa es barregen amb estranys personatges. Y García Márquez es el representante del realismo mágico. Y este es un género literario que mezcla un poco fantasía con realidad. Entonces yo hago un viaje por fragmentos de una de sus obras más importantes, que es 100 años de soledad, y también una selección de pequeños cuentos que él ha hecho en tres de sus libros de cuentos, que son un poquito menos conocidos. Morenita, que també és periodista, porta 6 anys en el món de la narració, creant contes tant per adults com per infants. I a part de la narració oral, també es dedica a l'escriptura. Durant aquesta sessió de contes, on la sala del Pla de la Calma va quedar completament plena, Lee Morenita va aconseguir fer viatjar tots els assistents allà on tenen lloc els seus contes. Tres holandesos i un català en una peculiar i única agrupació musical. Ells són el Gran Teatro Amaro, una banda internacional amb molta trajectòria. Aprofitant els 15 dies de gira pel país, han fet parada a l'espai El Petit Tarambana per fer gaudir del seu espectacle. El Gran Teatro Amaro és una agrupació amb més de 20 anys de trajectòria en el món de la música acústica, un projecte d'origen transeuropeu per on hi han passat músics de moltes nacionalitats diferents. Ara en formen part 3 holandesos i un català. L'agrupació descriu la seva música com ho va fer ara fa 5 anys un articulista del diari Heraldo de Aragón. Parla d'aquella trobada de la música que va troncar el nazisme a Europa i que és aquella trobada precisament de l'evolució de les músiques populars europees que es troben amb els canalles del cabaret, però tot vist des d'una perspectiva contemporània. Llavors estem molt a prop igual de músiques o músics com Hans Eisler o Kurt Weill dels anys 30, de Centre Europa, bueno, i ens definim com a grup paneuropeu radical. Durant els 15 dies de gira pel país, el Gran Teatro Amaro tocarà 12 espais diferents. L'últim espectacle, abans de seguir rodant per Europa, serà a casa de l'Ovidi Montlló, al Coi, Alacant.
el Futbol Club Cardedeu torna a perdre a la Lliga, en aquest cas contra el Manlleu, un equip que es troba a la part baixa de la taula. Encara que els locals van presentar un molt bon futbol i de molta qualitat, el Manlleu va ser superior i va acabar dominant el partit amb un resultat final de 1-2. 22a jornada i el Cardedeu torna a jugar a casa, en aquest cas contra el Manlleu, un equip que està en el top 5 de la classificació de la Lliga. El Cardedeu en aquest partit plantejava el millor futbol de la Lliga, amb arribades de gol, jugades llargues de pilota, però com ens explica en Jordi López, entrenador del club cardedeuenc, li falta molt de joc aeri i amb pilota parada. La valoració futbolística d'una immensa felicitat, perquè tenim futbolistes que interpreten molt bé el joc, que competeixen molt bé, que tenen uns valors molt arraigats, molt personals, que no costa gens que surtin en el seu dia a dia i en la competició per descomptat. Un pas gran endavant en aquest sentit, com ja fa 4 setmanes que estem consolidant. Crec que a nivell futbolístic el marge de millora sempre és important, però nosaltres estem molt a prop de fer un futbol que a mi em satisfà plenament, tant amb l'estètica com l'eficàcia que això comporta, tot i que, evidentment, com ha estat el cas d'avui, que la pilota aturada és una part importantíssima del joc, no som lo suficientment bons en aquest tipus d'accions. Només començar el partit, al minut 13, Arnau Fortuny marcava després d'una gran jugada dels locals i posava així el Cardedeu amb una petita avantatge. El Manlleu, davant del resultat i del gran futbol, no es va deixar impressionar i al minut 17, Jordi Pla, en una jugada de falta, marcava i empatava el partit. El Cardedeu li feia mal al gol, tot i així seguia lluitant amb un gran futbol, però el Manlleu li va anar molt bé al gol i li va donar oxigen i això va fer que tornés a marcar. En el minut 43, Marc Vilà feia d'un córner una gran jugada de gol. Ens ho explica Jordi Salvanyà, entrenador del Manlleu. Ha estat un partit disputat on veníem en un camp complicat de la categoria, contra un rival que està passant en una situació una mica a nivell de resultats en l'instant que van de sortir, sabien que seria un partit intens, i bueno, el fet ha sigut aquest, no? Els primers 10 minutets de partit crec que hem controlat bé el tempo del partit, el que passa que amb 2 o 3 accions ens han creat perill, ens ha costat l'1-0, i bueno, quan semblava que el més fàcil seria el 2-0 pel Cardedeu, doncs amb dues pilotes pilota parada hem tingut la sort de capgirar el resultat. Amb aquest resultat, el Cardedeu se situa 16è en la taula de classificació. I fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. A continuació us deixem amb una nova càpsula d'Alba de Cine, amb Thank You for the Rain i en dia tot seguit. I com avançàvem abans, recuperarem l'entrevista a Andreu Forn al programa Plató Obert amb Pep Vilà al novembre del 2003. I han acabat la remissió del ple municipal ordinari del mes de febrer. Tornarem dijous amb un nou Cardedeu informatiu en directe. Que passeu una molt bona setmana. Bona nit.